emprenedoria, la veritat és que la universitat s'assembla molt al Puno Campus. Fan molts projectes emprenedors on han de desenvolupar projectes d'empreses. Sobre el que crec que pot aportar tota aquesta aventura és sobretot saber-te moure a un lloc que no, a un lloc que no és la teva zona de confort. I crec que això et fa créixer molt com a persona. Una de les principals diferències en la metodologia de treball entre aquesta universitat i la Universitat de Vancouver és que allà treballem per casos, és a dir, el temari que nosaltres donem aquí a classe, allà l'estudiem a casa i un cop arribem a classe aprofundim en el coneixement que hem adquirit a casa. La beca On The Move, com podeu deduir, em va ajudar molt econòmicament perquè anar a estudiar fora d'un altre país, tan lluny de casa, mai és fàcil, i sobretot en l'aspecte econòmic, fins que totes les ajudes que pots rebre et sents molt agraït perquè t'ajuden a viure aquesta experiència. Ara mateix em trobo a Santiago de Chile, estic realitzant una estada de 3 mesos i estic fent les pràctiques de la universitat. La universitat d'acollida s'ha portat molt bé amb mi, sempre està intentant ajudar-te amb tot el que faci falta. I res, animo a que tothom que vulgui viure una experiència diferent, conèixer noves cultures, conèixer gent nova, que no ho dubti perquè val molt la pena. Bueno, dic que és una de les millors decisions que he pres perquè realment estic disfrutant moltíssim de l'experiència i bueno, dir-li a la gent que tingui l'oportunitat i les ganes de fer-ho, que endavant, perquè val molt la pena i segur que ho disfruten. Jo crec que torno sent una altra persona. Vius un munt d'experiències que t'ho passes molt bé, coneixes molta gent nova, perquè clar, allà tothom està com tu. Llavors fas molts amics allà a la mínima i la gent d'allà, sobretot de Taiwan, són gent molt acollidora i qualsevol problema que tenies. O sigui, jo recomano 100% perquè és una experiència que s'ha de tenir. Aquí estic estudiant el grau en mitjans audiovisuals i a San Diego vaig anar a estudiar un programa de mobilitat internacional. El Tecnocampus m'ha donat la possibilitat d'anar a estudiar a un altre país i poder practicar a diari l'idioma tan important com és l'anglès i conviure amb una cultura totalment diferent a la meva.